Perquè, al capdavall, què és l'ésser humà en la natura? Un no-res, en comparació de l'infinit? Un tot, en comparació del no-res? Un entremig entre res i tot? Infinitament allunyat de comprendre els extrems, la fi de les coses i el seu principi estan per a ell invenciblement amagats sota un secret impenetrable. Igualment incapaç com és de veure el no-res d'on ha sortit i l'infinit on és engolit.